Va, què et poso? Una gerra? No, et poso un xurrito. Un xurrito? Estàs segur? Sí, sí, sí. Què ara, t'agradaràs? No, què vols que tanqui? Si no és com estan. Estan tot l'hivern fotent-se canya. Em cobra, em cobra. Doncs 41 euros. De car, no? Si m'has vist l'anunci de la loteria, eh? Un euro pel xurrito, 40 del 4 de sòcia. Sleep, so no sense of holding.